Les persones que tenim un diagnòstic de problema de salut mental som moltes més coses que jo i realment s'ha de visibilitzar d'aquesta manera, deixant de reproduir notícies on es relacioni directament problemes de salut mental amb assassinats. Per una altra banda, també cuidar el llenguatge, quines paraules utilitzem, no referir-nos a una persona que té un diagnòstic d'esquizofrènia com un esquizofrènic, que les persones tenim moltes capacitats, tenim moltes limitacions, exercim diferents rols al llarg de la nostra vida, tenim un rol a la família, un rol amb els amics, un rol a la feina i per tant les persones amb problemes de salut mental, a més de tenir un diagnòstic i ser un tret característic nostre, també són persones que desenvolupem una vida digna i que realitzem un projecte de vida ple i satisfactori.